per al de Vinaròs, i ell que vos explica una mica en què consisteix esta, esta variació. Antes d'acabar jo, sí dir que efectivament nosaltres ho muntem i així s'ha establert any tras any perquè tots els alumnes de quart d'ESO dels diferents centres participants en la convocatòria de la fira, més a més altres centres, o puguen ser les escoles concertades d'aquí de Vinaròs, que com sabeu també fan hasta quart d'ESO, però que a partir d'ahir ja es desplacen als, als diferents instituts. Pues, a part d'això, jo voldria personalment ampliar esta fira a tots els pares, mares, gent que no sigui ben bé avui per avui estudiant, però que potser els interessaria fer un cicle formatiu. No fa falta estar dins de lo que és l'àmbit estudiantil per poder accedir a un cicle d'aquest tipus, i crec que és molt important formar-se per qualsevol professió, i hi ha coses que realment tenen després moltíssima utilitat en el que seria la vida laboral de cada un. Entonces, des d'aquí invito a més de que montem els viatges programadets des de cada població en aquest tipus d'alumnat, també obrir-ho al poble en general, al poble, inclús als pobles veïns, que vulguin saber els pares quines possibilitats de cicles tenen els seus fills, i poder-se assabentar és el millor dia per poder conèixer cada un dels cicles i a quines sortides professionals podrien tindre els seus fills el dia de demà. Era fer extensiva, a part de l'alumnat, a la gent major, i bueno, pues ara jo espero que Manolo pues aclarisca una mica la varietat que tenim en quant als cicles d'enguany. Bueno, si voleu, us comento més o menys. Bueno, esta és la quarta fira que fem, bien intercomarcal, d'oferta formativa, i hi ha 11 famílies professionals representades, val? Ara després vol repartir en tríptics, si se cas les enviarem, o si cas voles enviarem més o menys. I després també està present el batxillerat artístic, és el que és el batxillerat, este diguem que no està en conegut, i això de ser fàcil Vinaròs o si no està signat a Castelló. La idea de la fira és bàsicament pues, muntar una sèrie de carpes i girar al carrer. La finalitat és informar a qualsevol persona que vulgui venir allí de lo que són els cicles formatius, que és el que va fer antes, i com se pot accedir, quines són les sortides, que m'ha dit el Mario José, i qualsevol dubte que puguem tindre, pues, estem allà al carrer i ho podem aclarir. Allí estarem, pues, ja vos dic, tots els instituts de la zona, i donarem informació a cada un de lo que nosaltres fem allí. També una miqueta, pues, hi haurà de tot, no? Hi haurà gent que farà vore o baixarà alguna cosa allí o moltes altres activitats, que podeu fer en principi des de la gent del Ramoncit o la gent de, del Col·legi d'Educació Especial del Baix Maestrat, que també ofereix un programa de qualificació professional, que ara, si convé després, explicarem el que és.